que ya no lo intento, debió ser el fin. No estaba en el centro, me impedía ser. Da miedo pensar que no quería abandonar, quería algo así y está enfrente de mí. Cuesta dejar atrás historias que nunca fueron. Ya sé por qué estaba así. ¿Dónde iban las historias que ahora ya nadie entiende? Lo bueno no aparece, ya no hay quien me complete. Sé que no me dejaba ver, no vi pasar el tren. Todo se repite otra vez. Intentaba guardarme lo malo, cobarde. Y no quiero que me resbale pensando y queriendo que vuelva así. Me quite los miedos, que vuelva así. Saques tu veneno, que vuelva así. Todo sea más fácil, que vuelvas. Que vuelva así, quería algo así, y está enfrente de mí. Cuesta dejar atrás historias que nunca fueron, ya sé por qué estaba así. ¿Dónde iban las historias que ahora ya nadie entiende? Lo bueno no aparece, ya no hay quien me complete. ¡Olé! Amb aquest Se repite de lluna plena volíem començar avui el Com més serem. Què tal? Benvinguts a tots i a totes. Benvinguts, Pol, Toni. Com esteu? Molt bé. Enhorabona. M'ha encantat, eh? Us ho he de dir, sincerament, aquesta cançó, que és l'última, de fet, que acabeu de treure, no? Sí. Toni, com ha anat això? Doncs pues molt bé, la veritat. És una cançó que vam treure el divendres passat, bueno, fa poquet. A finals de febrer, no? Finals de febrer, sí. I res, estem molt contents. És una cançó que hem pogut fer videoclip per primera vegada, també. I molt contents de la rebuda, la veritat. Videoclip d'aquest Se repite, d'aquest últim single, no? Per què us ha fet tanta il·lusió treure videoclip? Perquè Lluna plena fa molts anys que esteu en dansa. Doncs justament per això, perquè fa molt temps que estem traient temes i encara no havíem tingut l'oportunitat. Sí que havíem tingut idees i tal, però bueno, al final un videoclip és una altra feina més que et carregues a l'esquena al fer una cançó. I bueno, sempre ho havíem anat allargant i per aquesta vam tenir la idea molt clara des del que vam acabar la cançó, de com volíem que fos el videoclip. Vam tenir l'oportunitat de fer-ho amb col·legues i amb gent del nostre entorn. I també la sort de tenir el Nil, que és la persona que ens ha ajudat a fer tot el videoclip, que ha gravat el videoclip i tal. Sí. I hem tingut molta sort, també. Sí, la veritat és que sí. Lluna plena és aquesta banda de joves d'entre 20 i 24, no?, més o menys, que va néixer a la comarca de l'Anoia i s'ha expandit, eh? Això, de l'Anoia al món, nois, no? Sí, sí. Ara ja sou de pràcticament bona part de Catalunya. Sí, sí, la veritat és que per assajar ens fem tot Catalunya, perquè un dia assajem a Sant Cugat, l'altre a Girona, l'altre a Mataró, l'altre a Igualada, vull dir... Bueno, mira, així feu ruta. Exacte. Ara mateix la banda, què sou? 5, no? Ara som, sí, som 5, som 4 que portem el projecte realment principalment, el 5 és un músic i ja està. I sí, sí, doncs això, els 4 sí que som molt... tenim tots la mateixa idea i estem tots involucrats en la producció de les cançons i... Una banda que al final també porteu molts anys, no? Va néixer ara fa... quan? Ara farà... 5 anys? 5 anys. 5 anys, d'aquí poc 6. Que esteu ara en un procés una mica de transformació, no buscant una mica aquest estil definitiu amb el qual definir-nos, sí. Definir-vos, no? Sí, sí. Fa... Oh. Al principi, quan vam començar, fèiem molt pop, era tot un format molt més acústic, més pop rock, que també eren les influències que teníem en aquell moment. Mm. I ara fa això, cosa d'un any, que hem volgut fer aquest canvi de fer coses més urban, per dir-ho així. Mm-hmm. I també pues, això, el canvi de canviar els integrants del grup també ens ha ajudat molt a fer aquest canvi. Un canvi que ve lligat a aquestes últimes peces, no? Aquests últims singles, cançons, que han anat sortint. No? Ara hi ha hagut aquest Se repite, que ha sortit aquest mes de febrer, però fa ben poc, al novembre, veu treure No he dicho nada. No? Van una mica a la mateixa línia d'estil, aquestes sí. dues cançons? Sí, sí, sí. Bueno, al final és, també estem experimentant, llavors, tot... O sigui, no hi ha temes que tinguem que no hem tret, o sigui, sí, però
tot el que fem a l'estudi ho traiem, perquè és el que ens surt en aquest moment de dins i estem experimentant amb estils i amb coses noves per acabar de trobar la nostra línia, també. De fet, aquest últim, aquesta cançó que ens heu interpretat, Se repite, que és la que acabeu de treure, va una mica sobre amor, no? Sí. Sí. Sí, sí, a veure, al final sobre amor crec que mai deixarem d'escriure, perquè, bueno, és una temàtica molt... Es pot fer urban d'amor, eh? Exacte. No, només sí, sí, ha de ser pop o balades o... Sí, jo em sento còmode amb el nom de urban romàntic, la veritat. Sí. Crec que... I aquesta cançó va una mica en aquest estil, no? Sí, urban romàntic. Exacte. De què tracta? Bueno, doncs és una cançó que parla de l'amor i de la seva complexitat, de quan tens més d'una persona al cap, per exemple, i bueno, aquestes situacions que et fan reflexionar molt sobre què és el que vols. Per això Se repite. Exacte. Sí. Perquè d'alguna manera tot torna. I de fet el videoclip... tenim una mascota que vam comprar per fer-lo, sí, que és un peluix, que és un cor, sí, així de molt gran, sí, que el vam embenar i això, o sigui, ja ens està bé, és el que has dit tu, ens està bé. Estem veient en pantalla imatges, de fet, d'aquest videoclip, que té l'amor també té un punt tenebrós, per això fer-ho tan fosc, o què? Sí, ho pots passar molt malament. Quina és la metàfora del videoclip? Bueno, també hi ha una part del videoclip que surt com el peluix aquest del cor al mig i unes espelmes rodejant-lo, com si fos una espècie de ritual, que bueno, sí, també dona aquest punt, no?, com molt de ficció. És d'Igualada? On sí, ho veu rodar, sí, això? Això és el... És el nostre local. És el nostre local. On assagem i on tenim l'estudi, també. Sí. On teniu l'estudi i on també esteu component les cançons que queden, no? Perquè la idea, suposo, d'aquestes dues que han sortit és fer com una llista, no? O sí. Com anirà? Perquè el mes de maig serà quan traureu una mica com... Un recopilatori, sí, no? La idea és un disc, però el que passa que no és un disc conceptual. Són cançons que volem treure abans d'estiu i les penjarem al maig. No és un disc físic, perquè ens entenguem. Exacte. No? Sí, no hi haurà un disc físic com allò d'abans que coneixíem, no, sinó no, que ara ja... Però és que ningú treu un disc ja ara. Sí, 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 no? Sí. Tot són singles. Al final, no sé en quina línia aniran la resta de cançons que voleu publicar el mes de maig. També d'amor i desamor? Perquè No dicho nada era més una reflexió, no? Sí, no hi havia sí, tant aquest caire romàntic. Sí, exacte. Al final és el que et dic, estem bastant experimentant, però sí que és veritat que bueno, la mixtape aquesta que li diem que traurem al maig, ja la vam pensar des del principi amb el maig perquè ens vam trobar que ens estaven sortint molts temes molt estiuencs. I llavors vam dir, hòstia, doncs molaria molt fer un recopilatori de cançons per donar tirada durant tot l'estiu i que la gent les pugui escoltar de festa i... No serà tot d'amor, però, però la gran majoria, sí. La idea al final també suposo que de cara a l'estiu ara us comencin a sortir bolos, no?, i que es vegi omplint l'agenda. Exacte. Sí, sí, sí. Com pinta la cosa? Bueno, estem a març. Sí, sí. Sí, sí, no? Estem a març. Nosaltres sí que estem fent molta feina de, bueno, doncs enviar correus a llocs i tot, perquè ens agradaria molt aquesta mixtape que traiem al maig poder-la portar al directe i que la gent també la pugui descobrir a partir d'allà i no només amb xarxes socials i tot. Que també i ara ja estem preparant el directe en funció de les cançons que tindrem en aquell moment. Sí. I a veure si hi ha sort. Ajuntaments de Catalunya, festivals de Catalunya, ja ells són aquí, per tant, molt, molt atents. Nois, de fet, al maig actueu a Cervera, no? Això ja sí, sí que sí, està confirmat. Sí. Dia el 18. El 18 de maig, a les 8:30, a Cervera. Doncs estarem molt pendents de l'agenda de Lluna Plena. Moltes gràcies per haver vingut a presentar-nos Se repite, aquest últim single del grup, i que pugueu seguir tirant endavant amb tots plegats. Moltes gràcies. Molt, molt, moltes gràcies. Gràcies. Que vagi molt bé. El que fem nosaltres ara és anar a conèixer la història d'un altre noient que en aquest cas es dedica a les xarxes socials. Ell s'anomena El Catalanet i el que fa és publicar contingut d'humor i en llengua catalana. Anem a veure un exemple i de seguida el coneixem.